Recentment a Cardedeu han aparegut pintades de Democràcia Nacional, alhora que s'ha fet pública la presència d'una veïna a les llistes del partit a les properes eleccions europees. En els darrers mesos, a Europa s'ha produït un auge dels partits d'extrema dreta. Ha passat a Hongria, a Àustria o a França. El deteriorament de l'estat del benestar pot explicar-ne el seu creixement. Tota la crisi econòmica que està vivint la Unió Europea, amb unes polítiques d'austeritat neoliberals doncs, que han deixat molt tocades tot el que era les polítiques socials i el consens social, doncs és una mica el substrat en el que poden créixer aquests partits d'extrema dreta. Per tal de combatre aquest tipus de partits, Sant Jaume proposa tres estratègies: ignorar-los, combatre'ls i escoltar-los, per tal d'entendre quins punts dels seus programes atrauen a la gent. Tot i això, també cal tenir en compte altres elements. Per frenar-los és important que hi hagi una oferta electoral diversa i que l'elector pugui triar partits que tinguin més temes en el seu programa i que siguin més atractius que aquest partit d'extrema dreta. A llarg termini, el que s'ha de fer és eliminar les condicions estructurals que fan que els electors triïn aquests partits d'extrema dreta. Quines són les condicions estructurals? Doncs tot el que són polítiques socials, tot el que és millorar la democràcia a nivell local. Quan totes aquestes variables milloren, aleshores és difícil que apareixin aquestes males herbes que són fruit de cuidar malament la nostra democràcia i la nostra societat. No?